Claudia Pina, al balcó, a l'àrea! Gol, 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 gol! Gol de Claudia Pina! Gol del Barça! Xutes, Bale, que ho provoca a esquerra, i gol, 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 gol! Gol del Real Madrid, per tancar-lo i anar. Compte, compte, que Irene Paredes té una targeta, reclamen la segona per la central del Barça, que ha fet una entrada molt clara a Naomi Feller. La veu. I la veu. Irene Paredes del carrer, i el Barça que jugarà amb una futbolista menys. No, sí, però ens compta, res, que pot buscar porteria. Ha hagut una empenta claríssima i el penal. Penal pel Barça. Penal a favor del Barça. L'ha provocat a les mil meravelles Lucy Brons. Ja és tocant el punt de penal i farà el llançament que pot donar la victòria al Barça. I va Mariona! Xuala, que pot retallar, xut! Gol, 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 gol! S'ha acabat, s'ha acabat, s'ha acabat! Per allò el gol! S'ha acabat el patiment! El Barça a la final! A la millor futbolista. Campiones! El Barça, campió de la Supercopa! Són supercampiones! I així ho celebren amb Marta Torrejona aixecant-la.